Nens d'entre 8 i 18 anys nodreixen els 6 equips de futbol i de bàsquet de Braval. L'entitat va néixer fa 20 anys al Raval per ajudar els nouvinguts a la formació escolar. L'esport va ser l'eina que van trobar per aconseguir el compromís dels joves. Jo només puc estirar per l'esport. Si tu no compleixes, el dissabte no jugues. Això només ho pots dir en comptades ocasions. I a més ho has de fer, perquè de vegades la tentació és dir, ai, pobret, si no compleixen, pues que no van al col·le, perquè del col·le ens telefonen, o per exemple, que no venen a l'entreno, o no venen a les reunions. L'assistència als entrenaments és un dels compromisos que han de complir els usuaris de Braval. L'altre, igual d'important, és l'assistència a les classes de reforç. Tant als entrenaments com a les classes es busca la diversitat cultural. Els nanos estan barrejats, perquè si no tens guetos, vas mantenint guetos. Un equip de marroquins contra un equip de filipins, contra un equip d'equatorians o contra un equip d'espanyols. No, estan barrejats. I després juguem a la Lliga Normalitzada de Barcelona, que és la del Consell de l'Esport Escolar. En 2 dècades de vida, per aquest centre de suport socioeducatiu han passat gairebé 1.300 nens, alguns dels quals ara són llicenciats.